que comenteu els vostres alcaldes, i etc., la possibilitat de col·locar dins del saquet el nom del vostre poble per organitzar la segona trobada de Ciutat Maestrat. Per tant, té una pregunta? Ah, no. Tens una pregunta? Ja diria abans de neta que no estarà avui. No. Serà sempre... Escolteu-me. Dels 10 pobles, el que s'havia establert és que dels 10 pobles, dels 9 pobles que hi ha avui així, els que vulguin presentar candidatura ho posen dins del sac i serà un sorteig. Per què? Perquè si comencem per la B, l'any que ve potser serem 20 i seguirem el següent i no ens arribarà mai. Per tant, que sigui un component de sort el que tria el poble dels que volen i així ho anirem fent successiu. D'aquesta manera, incentivem que l'any que ve, el que vulgui organitzar, també estigui a la trobada. De fet, és així com s'havia establert en la reunió dels grups de danses. Així que només estic fent de portaveu de la reunió que s'havia establert. Per tant, aneu pensant i